Aquest llibre està força bé, eh? Llàstima que no surt cap personatge anomenat Divendres. L'àvia Elies ens hagués pogut donar una pista més senzilla, no trobeu, nois? Nois! Nois, podríeu escoltar-me, no? Hem de trobar la turmalina daurada. El vostre pas! Ja t'he dit que amb aquest llibre no el trobaràs aquest tal Divendres. Com ho saps, eh? Perquè l'àvia Elies ens va dir que l'autor tenia de ser amb les inicials D.D. I tu, el llibre que estàs llegint és de Miguel de Cervantes. Per tant, les seves inicials són... M.C. M.C., M.C., M.C. Molt llest, oi, Frank? Déu-n'hi-do. I tots dos, en lloc de mandrejar, m'ajudéssiu segur que ja hauríem trobat la segona pista. I com vols que t'ajudi? Doncs llegint... Però si és el que estic fent, que no ho veus. Un llibre, no un diari. I a sobre de cap per avall. Ah, craps de cargols escalfats. Vaig a buscar un llibre. Aquest. Oh, tant. A mi sempre m'ha agradat la història. Oh, tant. La història, dius? Quina història? La de l'Astèrix i l'Obèlix, potser? Em refereixo a la història amb maiúscules. La història amb maiúscules. I què has triat? El crac del 29? No, va sobre l'Imperi Romà. I l'autor? Que respon a les inicials DD, potser? No. Però fa bona pinta, eh? Ui! I a més... Fa bon olor! Bona olor, diu. Bona olor al meu invent d'avui. Això sí que fa bona olor. Més que lo de Rochas. Les mans pel timó de la nau. Perdut a la immensa mar blava, sols penso en tornar al teu costat. Perdut a la immensa mar blava, mans al timó de la nau. Perdut a l'immensa mar blava, sols penso en tornar al teu costat. Brimac, oh, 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 brimac, oh, brimac, my body, to me, to me. Jo somio els dies joiosos passats. De nit estirat, jo somio que no trigaran a tornar. Be my body to me, to me. Be
veles. I tot el vaixell va cruixir. Un tàmpol al bany fla les veles. I van caminar nos a fora. Primat, oh, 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 primat, oh, primat.